2 d'agost. És Sant Eusebi de Barcelí. Va morir l'any 371, bisbe, d'origen sard. Sant Pere Julià Aymart va viure entre el 1811 i el 1868. Prevere marianista de la Mure, fundadora d'associacions eucarístiques. També és l'aniversari de l'aparició o descendiment de la Mare de Déu de la Mercè. Això va ser el 1418. I també la Mare de Déu dels Àngels o de la Por... Què diu aquí? Porciúncula. Porciúncula. També és Santa Teodora i els seus tres fills màrtirs. I Sant Esteve I, papa, que va papejar entre el 254 i el 257. I a més va ser màrtir. Caramba, és tu. Lo del sol. El sol ha sortit a les 6:47 i se'n va a les 21:07. I el refranyer popular ens diu: per l'agost a sol post, de seguida és fosc.